Els noms o substantius són les paraules que serveixen per anomenar les persones, els animals o les coses. N'hi ha de diferents tipus. Comuns, que fan referència a qualsevol persona, animal o cosa, sense especificar. Propis, que serveixen per distingir una persona, un animal o una cosa de la resta i s'escriuen sempre amb majúscula inicial. Individuals, que en singular designen un sol element, per exemple ovella. Col·lectius, que designen un conjunt de persones, animals o coses, per exemple ramat. I finalment, concrets, que designen coses que es poden veure o tocar, per exemple llibre, i abstractes que es refereixen a sentiments, sensacions i altres realitats o situacions que no es poden veure ni tocar, per exemple l'amor. Comuns, propis, individuals, col·lectius concrets i abstractes són els tipus de noms. Anomenen coses, persones o animals i els hem d'aprendre ja. Un llibre és comú, Harry és propi, no t'equivoquis. Un periodista és individual, públic fa un conjunt. Així, comuns, propis, individuals, col·lectius concrets i abstractes, sí. Noms per a tot, per a tu i per a mi. Comuns, propis, individuals, col·lectius concrets i abstractes, sí. Noms per a tot, per a tu i per a mi. I fins aquí la píndola d'avui. Repassa